Avui seguirem l'informatiu local dels nostres barris i ho fem amb una entrevista al nou president del districte de Sants Montjuïc, Marc Serra, qui durant la passada legislatura va ser el regidor del districte. Ara ocupa el lloc que ha tingut els últims 4 anys Neus Munté i serà durant la propera legislatura el regidor president als barris de Sants Montjuïc. Marc Serra, bona tarda. Hola, bona tarda. Se li fa estrany això del fet de ser president en lloc de regidor del districte quan va als actes? Doncs bé, el primer, que jo crec que es mereix l'audiència també, és explicar què era això de president, no? Perquè en broma algú m'ha dit, no, aquests dies pel carrer, ostres, t'han ascendit a president, no? I el cert és que la presidència d'un districte és algo que jo crec que és encertat, i que està ben vist, però que és molt simbòlic, és algo que ve de l'època de Maragall, no? En la que hi havia àmplies majories, en aquell cas, no? Del Partit Socialista, perquè els regidors de l'oposició tinguessin un paper també i que poguessin ajudar també a la descentralització de l'administració, doncs es va decidir fixar les presidències dels districtes acordades, no? amb l'oposició. Això avui doncs el que permet és que hi hagin regidors que no estem a govern, com és el meu cas, que jo crec que també amb tants canvis val la pena explicar-ho, que puguem tenir aquestes funcions, que el fet és que són unes funcions simbòliques, representatives, institucionals, importants, no? Perquè ens creiem la institució i ens tocarà, no, defensar la institució del districte de Sants Montjuïc, però separades de les tasques que té un govern, de la part executiva, diguem, separades. Per tant, sí que és un canvi, no? És un canvi important, no? Perquè passes d'estar, no, en el comandament del govern del districte, no? I treballant tot l'equip tècnic per resoldre les problemàtiques que es plantegen els veïns i veïnes, no? I per impulsar les polítiques, aquesta funció més representativa, simbòlica, en la que seguirà havent-hi una part important d'interlocució amb les entitats, però que no hi haurà aquesta possibilitat, diguem, d'aquesta interlocució es pugui, doncs, d'alguna forma acabar traslladant, no, en l'àmbit executiu, en l'àmbit propi del govern. Quin va ser el moment en què va decidir acceptar el càrrec de president i tornar aquí seguir sent als barris de Sants Montjuïc, i què el va portar a prendre aquesta decisió? Doncs mira, jo crec que no és tant una decisió personal, sinó que també el que diu l'acostum, no, d'alguna manera, és que aquells districtes en els que hi ha hagut un partit que no està a govern, que està a l'oposició, però que ha guanyat les eleccions, com és en el districte, en l'àmbit territorial del districte, com és el cas dels barris de Sants Montjuïc, del districte de Sants, doncs és qui té la presidència. Aleshores, sí que se'ns va plantejar aquest dilema de dir, ostres, ens toca la presidència, no? I ens toca, o creiem que és just, no? I té sentit que aquest lloc de representació, de visibilitat, no? L'ocupi Barcelona en Comú, però bueno, la persona que hi havia de Barcelona en Comú, doncs en aquest cas era jo, que havia estat regidor executiu, i el cert és que el canvi, no, de passar de tenir plenes funcions, no, com té un regidor executiu, a aquesta funció més simbòlica, doncs en termes personals també és un encaix i un canvi que un l'ha de poder entendre i s'hi ha de poder relacionar bé. Aleshores, després de rumiar-ho i de pensar-ho, doncs jo vaig decidir acceptar-ho, diguem, acceptar el nou rol. Crec que és una manera també, no, d'acompanyar l'equip de consellers i conselleres, a tots, especialment els del meu grup, però la resta també, doncs, en un coneixement del territori que jo penso que he anat adquirint i que tinc, i en un coneixement de les dificultats, les problemàtiques, no? I les oportunitats del nostre barri. I aquest és una mica el compromís que he agafat i les raons per les quals vaig acceptar aquesta proposta. Un cop acceptada la proposta, com encara aquesta nova legislatura des d'aquests nous rols que ara té? Doncs bé, pel que fa a la presidència de Sants Montjuïc, jo crec que el que toca, no només en exercir a través de la presidència, perquè el límit és el rol que tenim és molt limitat, però el que sí que ens hauríem de pensar és si aquesta estructura descentralitzada, no, que té l'Ajuntament de Barcelona, que són aquesta organització en 10 districtes, si aquesta estructura té sentit en un context actual o no, i de quina manera, i com podem reforçar al màxim doncs el pes dels districtes dintre les decisions que es prenen en aquesta ciutat.
Per què dic això? Doncs perquè és veritat que a nivell institucional doncs tots sabem que cada districte té el seu regidor, tots sabem que hi ha un president, no? o a partir d'avui qui ho hagi escoltat ho sabrà, sabem que hi ha uns consellers i conselleres, però el cert és que aquestes institucions de districte, per desgràcia, amb el temps s'han anat buidant de contingut. Aleshores, jo crec que dintre les meves funcions una és reivindicar que aquesta necessària descentralització institucional vagi acompanyada també d'una descentralització pressupostària. És a dir, que als districtes no només hi hagin regidors i regidores, no? I consellers i conselleres, sinó que també hi hagi el pes de la decisió pel que fa al pressupost, que els districtes puguin decidir quin és el pressupost que executen. Crec que aquest és un dels reptes, evidentment, això no entra pròpiament dintre de les funcions, no? És un repte que té sobretot govern, diguem, no entra dintre les funcions de la presidència, però crec que és un dels debats principals, perquè si avui preocupen a la ciutadania, no? Qüestions com la inseguretat, qüestions com la neteja, qüestions com la convivència, com el soroll, com el civisme, no? Totes aquestes qüestions tenen un mateix denominador comú, que són qüestions que es donen en la convivència, en el veïnatge, que es donen i que s'han d'abordar des de la proximitat. Per tant, serà molt més difícil que les solucions que es pensen a Sant Jaume puguin respondre a les necessitats dels veïns de la Bordeta que no que s'hagin pensat doncs, des de l'alcaldia d'Hostafrancs, no? Des de l'alcaldia de Sants Montjuïc. Aleshores, crec que aquesta és una de les qüestions que ens hem de plantejar, que li hem de demanar al govern que faci aquesta reflexió. Jo crec que s'han fet moltes transformacions els darrers anys a la ciutat, pel que fa al model de ciutat, pel que fa a les formes de participació, pel que fa també a l'habitatge, no? A qüestions estratègiques, però aquesta, no? I nosaltres que hem estat al govern els darrers 8 anys, doncs és una de les carpetes pendents que teníem, la de la descentralització. I crec que aquesta necessària descentralització, també econòmica i política i de poder, doncs s'ha d'abordar i s'ha de plantejar, perquè si no són molts els consellers i conselleres també que es pregunten moltes vegades quin és el seu paper, no? I com poden donar resposta a les necessitats de la ciutadania. Tot això des d'aquest rol de president del districte, com pensa que ha de ser un president de districte, en concret als barris de Sants Montjuïc, uns barris que coneix molt, on el veïnat necessita també consellers, conselleres, representants que siguin propers i que els escoltin? Quines característiques pensa que haurà de tenir el seu paper? Doncs el primer és assumir que és un rol que no és un rol de partit, de la mateixa manera que quan estàvem al govern no governàvem només per la gent que ens havia votat, sinó que governàvem per tota la ciutadania, i crec que ho hem demostrat en diferents ocasions. Doncs un president de districte, amb més raó fins i tot que un govern, no? ha de poder doncs, ser el més plural, no? I transversal possible, tenir aquesta relació, no? Amb el teixit associatiu, amb el teixit veïnal, amb el teixit social dels nostres barris, i pel que fa a atributs, jo crec que sobretot la proximitat, perquè si una cosa bona té l'organització aquesta dels districtes, no? És que li poses cara al responsable polític, no? I que el responsable polític potser viu a prop de casa teva, no? O porta els fills a l'escola, no? I veus que al final la política la fan veïns i veïnes, no? Que no passa en totes les administracions, no? Aquesta proximitat i aquesta capacitat d'accedir quan hi ha un problema. Aleshores, crec que la paraula clau és proximitat, acostar l'administració del districte, doncs a la institució del districte, al màxim de veïns i veïnes, i després també intentar contribuir modestament, però intentar contribuir a generar consensos al voltant de qüestions que puguin preocupar els nostres barris. Doncs consensos, per exemple, pel que fa a la defensa, no? Del propi sistema democràtic, consensos al voltant, no? De la presència de discursos d'odi, no? En les institucions, en els actes, no? Tot qüestions que preocupen avui, que a més amb l'entrada, no? D'un partit de l'extrema dreta, en el cas de la ciutat de Barcelona, com és el cas de Vox, doncs aquests grans consensos poden, no? Veure's d'alguna forma doncs alterats o afectats, i crec que és una de les primeres carpetes també que hem d'obrir aquesta, no? Si els oients van seguir el ple d'investidura, no? De fa unes setmanes al districte, doncs el cert és que hi havia força tensió i també cert desconcert al voltant de quin paper havia de tenir l'extrema dreta, si se la devia de deixar parlar o no? Hi havia ciutadans que fins i tot plantejaven que no. Doncs ajudar, no? A aquest malestar que hi ha per part de la ciutadania, o aquesta preocupació que hi pot haver per part de la ciutadania davant de la presència de discursos d'odi, ajudar a reconstruir consensos al voltant d'això i preservar, doncs, el propi funcionament del sistema democràtic. Aquest és un dels molts. Després podríem entrar doncs, en projectes concrets en els que
doncs potser la presidència del districte podria tenir-hi un paper, i jo crec que aquí no es tracta tant de projectes petits de barri, sinó grans reptes que tenim pendents, grans processos de transformació en els que potser cal un major recolzament institucional, en els que potser el govern no podrà doncs, tenir l'impuls, almenys mentre sigui un govern de 10 regidors i regidores, no? Que és la veritat molt limitat. Doncs potser es podria plantejar, no? Que en algun d'aquests grans projectes doncs, es creï algun tipus de comissió d'impuls, no? O de taula en la que poguéssim tenir també un paper com a presidència del districte. En tot cas, això correspondrà a portar-ho en el debat polític i acabem de començar el curs polític. En aquest sentit, creu que Comuns i PSC arribaran a un pacte de govern durant els propers mesos o que el PSC governarà en solitari tota la legislatura? Jo el que penso és que el PSC ho té molt complicat per governar en solitari. El PSC podrà aguantar en solitari, no? Que és el que han dit alguns. No, creiem que amb 10 regidors podem aguantar, però el tema és que no venim a aguantar la ciutat, el que venim és a transformar-la. La ciutat té molts reptes, doncs el repte de les desigualtats, el repte dels lloguers, el repte climàtic, el repte democràtic, té un munt el repte de dotació d'equipaments, té un munt de reptes aquesta ciutat, per sort o per desgràcia, diguem, perquè molts reptes d'aquests són problemes també, i aquests problemes se'ls ha de donar resposta no des d'una perspectiva d'aguantar l'agenda, diguem, i de poder arribar a tot arreu, sinó des d'una perspectiva, crec que transformadora, i per tant per això creiem que un govern de 10 regidors, no ha passat mai a la història 10 regidors, creiem que un govern de 10 regidors no és sostenible als 4 anys, i el que es vol és donar resposta a tots els projectes encallats que tenim en aquest districte, per exemple, penso en Magòria, penso en la Fira, encallats o a màquines, diguem, però que es necessita un impuls polític darrere. Aleshores crec que aquí el Partit Socialista haurà de prendre una decisió, si vol doncs enfortir el govern cap a l'esquerra, doncs entrant a Barcelona en Comú, i crec que Esquerra Republicana també per l'aritmètica crec que seria una bona notícia que entrés també, perquè ens permetria tenir un govern amb majoria absoluta, amb 24 regidors i regidores, i per tant que del pacte de govern pugui anar-hi també un pacte de pressupostos i d'estabilitat per tot el mandat, no? I els grans projectes tenir-los acordats, i per tant que aquesta negociació, diguem, no sigui eterna, no? I que puguem ser el més operatius possibles, o si no el Partit Socialista té una alternativa, que seria pactar cap a la dreta, no? Pactar amb Junts, doncs que seria també un govern legítim, evidentment. De fet, Junts té més vots que el Partit Socialista i més regidors, i bueno, doncs hi hauria aquesta opció legítima. És veritat que a vegades sona una mica estranya, no?, de dir una sociovergència, però bueno, crec que era ahir a Sabadell doncs que l'alcaldessa del Partit Socialista pactava amb Junts per conformar un govern. Per tant, crec que és una cosa que tampoc s'ha de descartar. En tot cas, darrerament el que hem vist és que l'alcalde Collboni, no?, ha dit que la seva voluntat és formar un govern progressista i un govern d'esquerres que sigui ampli, que inclogui a Barcelona en Comú i que inclogui a Esquerra Republicana. Veurem si això són només paraules o s'acaba concretant. Parlant de tots aquests reptes, problemes o projectes, diguem-li d'una manera o d'una altra, que hi ha aquí als nostres barris, al districte de Sants Montjuïc, quins pensa que són els que han de ser prioritaris al llarg del proper mandat? Doncs mireu, són tants que no sé si tindrem temps amb aquesta entrevista, però potser començant des d'aquí on estem, que estem als estudis de Sant Medir, començant des d'aquí, no, al voltant, jo crec que un és acabar la transformació de Can Batlló, i al voltant de la transformació de Can Batlló, en la que hem pogut fer grans avenços amb dificultats, però hem pogut fer grans avenços els últims anys. Crec que una de les qüestions pendents és resoldre què passa amb la nau central de Can Batlló, que vam poder avançar en moltes coses, vam poder desencallar el tema del parc, no? Hem pogut Còpolis, no? L'Ateneu Cooperatiu, el bloc 4, doncs serà una realitat ben aviat. Avui venint cap aquí he passat, no? I he vist que estan ja gairebé a punt d'obrir portes, però bueno, el tema de la nau central crec que és una de les qüestions en les que hem de posar-nos d'acord entre tots i totes i buscar-li un bon projecte a la nau central de Can Batlló. Si anem una mica més enllà, Magòria, no? Vam fer també una feina molt, molt intensa pel que fa a la planificació urbanística al mandat passat. És veritat que gràcies a la contribució de les entitats esportives, no?, i del conjunt de necessitats que hi havia al barri, no?, que ens han arribat a través dels veïns i veïnes, doncs s'han posat moltes peces dintre del complex de Magòria, però ara això cal dotar-ho de pressupost, no? I estem parlant d'un pressupost molt gran, per tant hi ha d'haver un pacte al voltant de Magòria important que permeti prioritzar del pla d'inversions de mandat doncs els 50-60 milions d'euros que es necessitaran per Magòria,
una part del qual vindrà de l'Ajuntament de Barcelona, una part ha de venir també d'altres administracions com la Generalitat, com poden ser els equipaments sanitaris, però aquesta també és una de les prioritats. I a partir d'aquí podríem seguir doncs, amb la Fira, podríem seguir amb la transformació de la Marina del Prat Vermell, tot de projectes que jo crec que s'han arrencat i s'han treballat molt bé el mandat passat, però que és veritat que encara estaven en un grau d'execució que aquest mandat serà clau perquè puguin veure's fet realitat. Finalment, ja a títol personal, quin projecte del districte de Sants Montjuïc li agradaria poder inaugurar com a president del districte durant els propers anys? Sí, hi ha aquest tòpic, no?, de que als polítics els agraden molt les inauguracions. Jo la veritat és que no és una cosa en la que hi pensi, però sí que el que t'agrada és que el que has treballat, no?, i el que t'ha portat tants mals de caps i nits sense dormir, i també moments bons, amb els veïns, discussions, no?, anades i vingudes amb els equips tècnics, que tot això s'acabi materialitzant en un equipament, no?, en una transformació urbana que puguis veure i que puguis tocar. I bueno, jo crec que per això fem política local, per això no estem en els parlaments, no?, fent discursos, sinó que aquí fem alguna cosa més que fer discursos, i el que fem és transformar el dia a dia del nostre barri des de baix, no?, i des de la proximitat. Aleshores, una de les coses que em fa molta il·lusió és el pla de barris, els projectes vinculats al pla de barris de Poble Sec, doncs poder veure'ls materialitzats. Aquesta és una cosa que hi vam posar molta energia, no?, i poder veure la transformació, per exemple, dels jardins de les Hortes de Sant Bertran, no?, acabada, crec que és una de les coses que ha de permetre no només millorar un jardí, sinó millorar també la convivència, el que dèiem abans, la percepció d'inseguretat, no, veure com funciona tot això. Crec que és de les primeres coses que m'agradaria veure acabades, i després també els projectes resultants de pressupostos participatius, no? Veure com algo que ha sortit, no?, de la iniciativa ciutadana, no?, acaba sent una realitat, també és una de les coses que m'agrada, tant el de la transformació del Parc de l'Espanya Industrial, que em consta que les obres començaran d'aquí poc, com també el del camp de críquet d'aquí Montjuïc, que són els més votats, diguem, i que la veritat és que cada un té una història, no?, darrere. Per tant, sí, hi ha ganes, més que d'inaugurar, de veure fet realitat, més enllà de les inauguracions. Doncs Marc Serra, president del districte de Sants Montjuïc, moltes gràcies com sempre per acompanyar-nos aquí a Sants Ràdio. Gràcies a vosaltres i molt bona tarda.